Ja l'has feta? Sí, sí. El Club Natació Terrassa i Bricomar Terrassa han arribat a un acord pel qual l'empresa de material de construcció i reforma esdevé patrocinador del sènior masculí de bàsquet per 3 temporades, l'actual i les dues següents. El conveni contempla, entre d'altres contraprestacions, la presència del logotip de Bricomar en la samarreta, així com altres elements de promoció i de visibilitat de l'empresa dins el club. Al seu torn, la botiga farà una aportació econòmica distribuïda en cadascuna de les 3 temporades. Tota col·laboració és benvinguda, però aquelles que perjoguen durant diverses temporades són encara més útils per avançar en la promoció de l'esport. Creiem que és un camí en el que cal aprofundir perquè podem seguir promovent la pràctica esportiva tant a nivell lúdic com a competitiu. Sí que tenim uns valors que van molt en relació amb la contribució avui en dia dels valors que té la societat, no? El tema de l'esport és un tema molt important, és molt important per nosaltres, per sobretot la joventut que té l'oportunitat, i més encara amb un club com aquest amb molta solera, amb molta història, de poder créixer i de poder créixer com a persona i poder també entendre aquests valors competitius que l'esport et dona. Bricomar Terrassa va obrir les seves portes el passat 24 d'octubre al centre comercial Terrassa Plaça, convertint-se en el segon magatzem de la marca a Catalunya.